tens un compromís amb tu mateix, amb els companys, amb el país, sent monitor a molta gent. Pots ajudar a ser feliç. Sigues molt pacient per ajudar aquell infant a fer-se gran, el jove o l'adolescent. Sempre educant, tinga un present. Però no cal que ens creguem que som els millors. Només cal que siguem 100% monitors, 100% monitors. Estàs preparat en formació, no pensis mai que has acabat. Apren avui, apren demà per fer un servei amb qualitat. Si creus que això val el teu esplai a les colònies o al casal, treballa dur i amb il·lusió. La teva feina és essencial. Però no cal que ens creguem que som els millors. Només cal que siguem 100% monitors, 100% monitors, 100% monitors.